ja saps perquè vol deixar amb tu. Celebrem el 40 aniversari de l'agrupació socialista Alcúdia i és obligatòria la teva participació en els actes que estem preparant i la teva opinió, jo crec, no? I és que, bé, jo tens la sensació, no jo, sinó molta de gent, de que en temes culturals el municipi d'Alcúdia hi va haver un abans i un després. És a dir, ben que dic que culturalment xerrant començaven i acabaven les festes patronals, és a dir, a Sant Jaume i a Sant Pere, i a part d'això... I la Victòria, evidentment, però a part d'això, diríem, no hi havia cap altre... No hi havia més programes culturals. No hi havia fira encara, també la vàrem introduir nosaltres. No hi havia fira, exactament, tens raó. I, com deia, hi ha un abans i un després en temes com aquests, no? Vull dir, en temes culturals. Sí, bueno, hi ha un abans i després en educació, perquè hi havia únicament l'escola Porta de Moll i Norai, i l'escola Porta de Moll era com la mare embarassada que quan ja no podia més sortia gent i formava en una altra escola. En el moment que nosaltres vàrem entrar s'acabava d'inaugurar el Norai i nosaltres ja vam afegir un gimnàs, que després no sé si ara segueix de gimnàs o de qualque altra aula de suport. Però si hagués de definir amb educació, per exemple, el més important, les tres coses estrella van ser l'institut, després l'escola d'adults i de l'institut he de contar una anècdota, que jo me vaig empenyar que volíem el mòdul més gros, l'institut més gros que hi havia, perquè no era conselleria, era delegació provincial d'educació, tenia 3 mòduls, i mos donaven el mitjà, jo deia, no, jo vull el gros, no, el mitjà basta, no, i me deia el director provincial, Andreu Crespí, me deia, no sé per què t'empenyes amb això, si després tirat 10 anys vull. Jo deia, 10 anys vull, vine al Alcúdia. El vàrem inaugurar i al cap de 2 anys ja estava a tope, no? Per tant, l'institut, els nostres alumnes anaven a la Pobla, anaven a Inca, menjant entrepans pel carrer, entre temps, i va ser una lliberació pels pares, que els alumnes poguessin estar aquí. L'escola d'adults també va ser un moment clau en el tema d'educació. De fet, l'escola d'adults crec que és la primera escola d'adults que hi va a Mallorca. No sé si la primera, però de les primeres seguríssim que sí. Vull dir, va ser una cosa important. I després vam obrir el Col·legi de Albufera, que aquí hi ha una altra anècdota. Clar, una persona que ve del món de magisteri i que sap els problemes que hi ha, passava el mateix. Ells deien, no tenim dobbers, ja sap que l'administració mai té dobbers, no tenim dobbers, sobretot l'educació, no tenim dobbers per fer una nova escola. I nosaltres dèiem, cap problema, nosaltres posàvem els dobbers i vosaltres mos tornàveu els dobbers en 3 exercicis, en 3 anys, no? I van dir, d'acord, i ho farem així. I mos van donar un plànols estàndard fets per fer l'escola. I jo vaig anar als arquitectes municipals i vaig dir, vull que me poseu 2 aules més i m'amplieu les aules de 5 metres quadrats cada un. I el Valo se'n dona compte i diu, quin mal negoci m'ha posat un mestre aquí que tot el temps es tira cap a les escoles. Ho deia riguent, Antoni era ben conscient d'això. Però no, vull dir, el fet ho van posar com a 2 aules taller, més, i jo crec que avui en dia l'escola Albufera, si no canviem la història, deuen estar còmodes perquè en 2 aules més se funciona millor. Jo puc veure a Portes de Moll que estem bastant estrets en aquest moment de gent, no? Això serien les 3 coses, no? Estrella amb educació. M'agradaria que contessis cultura, perquè jo tinc la sensació, en aquell moment jo tenia de 7, de 8 anys i evidentment no hi parlava molt de la política, però sí el que passava en el municipi. Vull dir, evidentment me'n record beníssim perquè tenia de 7, de 8 i de 9 anys, no? Tu de 7 i de 8 d'haver, sobretot, veure el naixement de l'estol del rei en Jaume. Aquí està, no vaig veure néixer, sinó que jo hi era. Tu ja vesties els primers anys, sí, perquè estaves ballant en el Sarau i vam agafar gent balladora, bàsicament. Però com te deia, jo tinc la sensació que el Cudi, la vida cultural, per dir-ho de qualque manera, començava i acabava les festes. Sí, les festes era tot el que hi havia. I la resta, la resta de l'any, molt poca vida cultural hi havia. I ara sí que podríem dir, i jo estic convençudíssim que és des d'aquells anys, des d'aquella legislatura, que el Cudi és un referent a nivell cultural, a nivell de moviment cultural, diríem. De fet, els programes que vam fer, Agost a la Fresca, Tardor Cultural, tots aquests programes, Diu l'estiu, tot això segueix. Ho vam iniciar nosaltres quan any fa, ja he perdut el compte. Els dimonis, l'estol, deu fer 25 anys jo, ja que ja vaig deixar l'Ajuntament, i tots aquests programes encara segueixen. I la gent va tenir un acolliment esplèndid, perquè aquí si ven no passava res, i vam obrir Tardor Cultural,
que hi havia molt més cursos des que ara, en aquell moment, i que, clar, després se cremen les coses i després igual ja no pots repetir tantes, o no pots diversificar tant, però va ser un bon programa. I també la mostra de teatre és Teatre Romà, també, que va tenir moments esplendorosos, que després ho vàrem diversificar i vàrem fer alguna cosa a la plaça de Toros, per no sempre fer-ho al mateix lloc. Ara, si tu me dius, anomena quina cosa tu recordes més de cultura, quina cosa per jo, el projecte Estrella va ser Can Torró. Can Torró, jo sempre ho vaig dir, quan feies d'això de festes, tenia net els meus ulls. Can Torró va tenir un moment al principi d'indecisions, en aquell moment no governaven nosaltres encara, després hi havia una moció de censura, un canvi de govern, i després nosaltres ja vam agafar les riendes de l'història. L'any 88, sí, i Can Torró va arribar a bon port. I jo crec que és un dels projectes estrelles. Vàrem aprofitar això, com que ja duia patrimoni, i vàrem fer un canvi de solars que teníem. L'Ajuntament ho vam canviar per l'arxiu històric. I tenim un magnífic arxiu històric i un lloc d'exposicions. Un pati. A part que és un casal històric impressionant. Vàrem fer això, Camp Fondo, arxiu històric, a més tot junt. Després, dins els temes de comunicació, que també me varen posar damunt, el Codi Ràdio. El Codi Ràdio. Hi havia aquella idea de que el problema era que des del punt turístic el CUDI era una cosa com a desmembrada. Hi havia una gent que vivia per Moll, una gent que vivia pel centre històric, una altra gent vivia per les zones com Bonaire, el Barcarès, i no hi havia aquesta sensació de ser un poble unitari, sinó que hi havia gent que ni se coneixia, ni s'havia vist mai. I vam dir, anem a intentar cohesionar tot això. I vam tenir la idea i vam agafar i vam dir, anem a fer una ràdio. També va haver un moment de molta il·lusió. Va ser quan vam conèixer en Ferran Pasqual, de Margalí Socies, que s'havia d'editor a la ràdio. Jo el record aquesta legislatura com una cosa tan trepidant i amb tanta de feina, però a la vegada tanta il·lusió, que segurament no la tornarem a viure. Bé, jo no, perquè jo ja estic a la tercera edat, però sí, ho record com una època molt guapa i sobretot vàrem capgirar el poble de damunt de vall. Com vos he sentit dir moltes vegades a vosaltres en els que vareu estar en aquelles legislatures, en aquell moment estava tot per fer, no? I amb això jo crec, n'he xerrat altres vegades, no? I és impossible que hi torni a haver una legislatura que el canvi sigui tan gros, no? Perquè passes de res a poder-ho fer tot. I jo crec que, a més, he de dir, jo crec que sí, i molta gent ho pensa com jo, que van tenir molta sort, que en aquell moment, en aquelles legislatures, hi va haver una gent en els equips de govern que van ser valents abans. I cohesionats, tots, tot i que veníem de redols de l'esquerra, però ideològicament un poc diversos. Hi havia gent militant del Partit Socialista, gent independentitat, però va ser un equip tan cohesionat i vam passar tant de gust de fer les coses, i el pacte que tenim amb el CDS també va funcionar tan bé, que va ser, jo ho recordo, com un moment fantàstic. Abans xerraves que hi ha molt de programes culturals que se van iniciar en aquell moment que encara perduren. I jo ara, diguéssim, que me toca a mi a ser regidor de Cultura, vist des dels temps en aquestes 8 darreres legislatures, començant per l'any 87 a l'any 91, veure que aquests programes que deies abans segueixen, aquests programes culturals, jo penso tant de bo que projectes culturals que hem iniciat des de l'equip de govern, que jo dic que tenim sort perquè els equips de govern sempre han acompanyat per fer aquest tipus de polítiques, vull dir, amb això jo crec que tenim molta de sort en aquest sentit, no? Tant de bo se conservi, no? Com per exemple la mostra de teatre escolar, o el més recent, diguéssim, el Circaire, que ara celebrarem d'aquí no res, celebrarem la tercera edició i esperam que perdurin el temps. Tant de bo, quan passin 25 o 30 anys, ens puguem tornar a reunir a la biblioteca de Can Torró. No sé, si tu me dones 25 o 30 anys, jo que tens 62, no ho sé. De moment ja visc dia a dia i ja veurem d'aquí 30 anys on seré. Ja seria 92.